llàstima, no pensem tots igual, però doncs, el que no volem és fer-nos mal, ho acceptarem, això no és suficient. Hem de passar del pluralisme com un fet a la pluralitat qualificada, o digue-li com vulguis. Que és dir, és que la pluralitat és un bé, no és una cosa, una dada que l'hem de petxugar, és una cosa que l'hem de buscar. I que si amb un grup, amb el que sigui, ens trobem que tots pensem igual, hem d'aturar la discussió, sortir al carrer i pescar amb algú que passi perquè vingui a ventilar una mica la cosa. Perquè si no, això es converteix en un espai necessàriament, diríem, en públic. No? Aquesta veure la pluralitat, i que jo des de la meva teologia, doncs això em fascina, el fet que, si em permeteu un apunt teològic, doncs què vol dir el meu estudi aquest de del doctorat és sobre la Trinitat? Què vol dir la Trinitat? La Trinitat és pensar a l'horitzó últim de realització, que hi ha gent que li diu Déu, doncs permeteu-me agafar aquest llenguatge, no? L'horitzó últim, digue-li com vulguis, però si li dius Déu, però la Trinitat significa que no pot ser monàdic, que no pot ser únic, que no pot ser uniforme, que és plural, l'horitzó últim de realització, digue-li com vulguis, però si és l'horitzó últim de realització i de realitat i d'horitzó és plural, això t'està dient que el pluralisme, que la diferència no és subòptima, com una trampolí per anar a la unitat, que és que la unitat o la concebem com a unitat en la diversitat i en la diferència, o si no, no és unitat, és uniformitat, i això és tota una altra dinàmica. Hi havia una altra cosa, quan es diu de néixer, que jo allò de nació i pàtria, que ho he dit ràpid, no? Pàtria ve de pare, certament, i també ja sabeu tot del patrimoni, matrimoni, no? Aquestes divisions que hi ha, que indiquen allò de l'àmbit privat i públic, i que una república feminista és el primer que em sembla que hem de posar sobre la taula, que no existeix aquesta dicotomia entre un àmbit privat i un àmbit públic, que hi ha uns vasos comunicants constants i que o bé pensem l'economia com una economia, si cito una feminista, una economista feminista que conec de fa poc australiana, que es diu Duncan Ironmonger, que diu que l'economia fins ara l'hem pensada com una estrella amb un satèl·lit i que hem de reconèixer el seu caràcter d'estrella binària. Què vol dir això de les estrelles? Diu, què vol dir una estrella amb un satèl·lit? És dir, l'economia és sobretot economia de mercat. Llavors té un satèl·lit que es diu l'economia domèstica, que és allò que fan les dones i d'altres, no?, a dintre de les llars. Doncs això no és així. Si tu mires amb números i mires l'economia no de la república feminista, no de la república independent o del futur, de les nostres societats neoliberals actuals, l'economia té el seu tronc fonamental en això que en diem, vostè treballa, diu, no, jo no, jo faig les feines de casa. Què vol dir això de no treballar? Què significa haver-nos permès i tenir avui en dia un sistema econòmic que distingeix o que identifica el valor econòmic amb allò que genera diners i que invisibilitza completament no només el treball de les persones migrades o anomenades il·legals o sense paper, sinó el treball de tots aquells que es dediquen en aquest àmbit que en diem de tenir cura, excepte si ho fan per un sou, però és que la major part d'aquest tenir cura no es fa per un sou. Doncs bé, reconèixer això, i ara això seria tota una part de debat, no?, que si voleu hi entrem, però que em sembla fonamental i que sense la qual no m'imagino aquesta república feminista. Jo puc seguir per aquí, però si voleu agafem una pregunta, com vosaltres maneu. La pregunta. Sí? Sí, tu, que ara he parlat. Les agafa de sota, ah, no, però aquestes estan en blanc, ja ho veieu. Ah, jo m'havia espantat. Va, allà està. Uau! No sé qui l'ha fet, però la volia fer jo i no sabia com ficar-la. Llavors, gràcies que sigui. El pensament queer té un espai en el marc de pensament nacionalista? El pensament queer? La pregunta és, té un espai en el marc de pensament nacionalista? Voleu contestar? Bueno, aprofito per fer publicitat d'una idea que vull escampar i que de moment encara no la tinc ben elaborada, o sigui, al cap sí, però encara no l'he dit, però vaig com anar llançant. Que jo crec que la traducció que hauríem de fer de queer a Catalunya és xarnego. I ho demostraré. Perquè sembla que si com fer, que si no sé què. Sí, jo crec que el xarnego va molt més enllà d'on van venir els teus pares i, no? I parla precisament d'això, no? De no tenir ben bé espai en els binaris. I els binaris, en termes nacionalistes, ja sabem quins són aquí, no? O ets
catalana indepe o ets nacionalista unionista, no? Estem aquí. Jo fa molts anys, el primer cop que em vaig pronunciar sobre aquest tema, fa molts anys, va ser al Diagonal, que em van demanar un article i jo vaig titular Les perifèries de lo binario. De dir, que hi ha un munt de gent que estem en un altre lloc i no paren de dir-nos que aquest lloc no existeix, que és una cosa que li devem a la comunitat trans. També els deien, això no existeix, no? O aquí o allà o aquella. I la comunitat trans està pim, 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 pim. No hem après res, però si totes som transfíliques i no sé què i no es mola mucho el tema, no? Doncs no hem après res per portar-ho a altres terrenys. O ets espanyolista o ets catalanista. No, hi ha un altre espai, no hi ha un altre espai. Sí, hi ha un altre espai. I si no hi ha un altre espai, crearem un altre espai tota la gent que no encaixem en aquests dos calaixos. Amb això no vull dir, perquè també el perill d'aquest discurs és dir, ah, no, el rotllo aquell que deien les anarquistes fa uns anys, no? De, com que estem en contra de les fronteres, Catalunya no ha de tenir fronteres. Catalunya ja té fronteres, tampoc no ens enganyem amb aquesta cosa, que té les fronteres espanyoles. O sigui, no, Catalunya no és qui s'està inventant les fronteres, ni és qui s'està inventant els estats. Tothom té estat. Llavors aquí és un altre debat, si Catalunya té dret a pronunciar-se sobre això, que em sembla que és evident que sí, no? Però la qüestió aquesta de poder generar un espai queer, un espai xarnego, un espai mestit, un espai bastardo, on ficar-nos totes les que no cabem en els binaris absoluts i essencialistes en qualsevol tema, no? I reivindiquem aquí a la Glòria Anzaldúa i totes les seves ensenyances, em sembla imprescindible, i a més em sembla imprescindible perquè crec que les perifèries crítiques són, doncs això, les zones que permetem que tot això no es converteixi en un totalitarisme sense ningú que l'estigui vigilant des de la perifèria, precisament. Això m'ho hauré de pensar, lo del queer i xarnego, perquè no realment, queer, ja ho sabeu que en els anys 90 comença com un insult. Clar, aquí queer sembla que pot tenir pedigrí, no? Que dius, no, jo soc queer, encara quedes bé, que era fill, que era, no sé, però queer era un insult quan va començar, com era un insult cristià quan va començar, no? Són insults que, doncs, la força del col·lectiu al qual van dirigits i la seva capacitat d'utopia i de transformació i de visió i de no deixar-se esclafar per aquesta voluntat hostil fan que, doncs, es converteixin i després, doncs, amb una etiqueta que fins i tot es reivindica. Però això era un insult, i era un insult per dir, en aquest cas és més semblant a rar, no?, o estrany, però realment vol dir això, que no encaixes. Llavors, aquest insult està bé, jo crec que és interessant, no?, portar-lo, apropar-lo, és com quan de vegades, i quan les referències aquestes que em surten teològiques és perquè és l'àmbit on em moc, no?, però quan diem, per exemple, la creu cristiana, i si en lloc d'una creu portéssim una cadira elèctrica penjada, és molt bèstia, no?, no, però és que era això, o sigui, al principi, els primers cristians estan 400 anys sense representar-la, la creu, no n'hi ha ni una de representació, però és que aquí se li ha hagut portar una cadira elèctrica penjada del coll o posar-la president en una celebració. És una cosa brutal, una cosa que et gela el cor, que tu veus allò i no pot ser. Llavors era així al principi. Per què? Perquè era un instrument de tortura estant sent utilitzat i era com morien la gent estimada i com morien la gent, doncs, que plantava encara en aquest règim imperialista dels romans. Llavors això només per deixar de ser un instrument, no l'endemà, han de passar molts anys després que deixi de ser utilitzat perquè pugui tenir una reivindicació que, doncs, que s'allunyi o que sigui possible. No? Per tant, bueno, xarnego o no, però em sembla molt interessant per desvetllar això. Llavors això dels espais, en contra dels espais binaris, em sembla també fonamental. Què passa ara a Catalunya? S'ha creat aquesta dinàmica de polarització o no? Què passa quan hi ha un tema de lluita? Quan hi ha unes lluites i unes reivindicacions es crea una polarització. Per això aquesta cosa que ara el nacionalisme català o el moviment d'independència català ha despertat el feixisme. Oh, quin susto, no? Doncs, bueno, si et mous, despertes aquesta voluntat contrària, no? Aquesta lluita de classes, que no és del que es tracta aquí, però aquesta lluita en general, que la lluita de classes exemplifica, que la lluita contra el racisme, que la lluita contra l'opressió colonial. Tu sempre que lluites, allà hi ha una polarització. Amb un grup, no? Tu estàs, tothom diu, ai sí, que bonic, ai jo també, ai jo ho veig una mica diferent. Si algú diu no, doncs normalment es polaritza, no? Llavors això té una part que és molt negativa i que és molt important d'intentar-la evitar, però jo diria no a costa de perdre la capacitat de lluita. Si tu, quan t'enfrontes, sobretot si hi ha un tema d'injustícia, si creus que hi és, clar, si no creus que hi és ja no comences a lluitar, però si tu creus que hi ha un tema d'injustícia, que rar és que puguis alçar la veu i allà no es polaritzi. No? Les dones quantes vegades ens van dir, les feministes ja esteu polaritzant, o s'està a favor o s'està en contra, no, hi ha gent que està entremig i dius, bueno, entremig, però si és un tema de justícia sí que s'ha de mullar. No? Llavors, estan completament d'acord amb aquest...